Berenar després. No, però berenar poètic, no arriba a berenar poètic, és un petit tast, que seria una mica allò com aquell que degusta aquella poma que va de collir de l'arbre. Uns haikus d'un autor, d'un trobador del segle XXI, segle XX, vaja, per no dir el XIX, de Berga, que es diu Toni Gol, i que va fer un llibre d'haikus del Pedraforca, que els haikus ja sabeu que són poemes d'origen japonès, de 3 versos, una miqueta l'essència poètica, no? Per excel·lència és el mínim poètic possible, o el que s'hi acosta més, que diu el Vintró. I són molt fotogràfics, són això, instants, imatges recollides, en aquest cas de la muntanya i de la nostra muntanya més emblemàtica i més màgica, que és el Pedraforca, no? I és una mena de poesia zen, que diu, per exemple, n'hi ha un que parla de les vaques, no? Diu, ramat de vaques, el so de les esquelles, bucòlics càntics. Ramat de vaques, el so de les esquelles, bucòlics càntics. Pins i ginebres, vol de perdius rogenques, sant de la terra. Jardins de molsa, entre cases i artigues, flor de pinassa. El rus d'abelles a l'ombra de la balma, mel de punzella. Ragen del cedre gotetes de reina, saba de vidre. Núvols que corren, dalt la carena brillen vents, nebulosa. Flota un silenci de neu sobre el paisatge. Hora sagrada. Flota un silenci de neu sobre el paisatge.